Mirava la teva fotografia a Nova York, abans de pujar a les Torres Bessones, a Malice, la teva amiga americana, illa de Manhattan, cara de por, quina alçada, my lord. El teu record de l'Skyland, les pel·lícules de Woody Allen, Scorsese, el tendre King Kong, o The Queen of New York. Ara som camí de les terres de Ponent, amb d'altres skylines. La muralla i l'església de Cervera, la mitja lluna al cel de Lleida, entre la Suda i el Segre, i la Seu, emmirallats al Segre. Els temples enlairats de Balaguer, de Sant Crist i Santa Maria, la Mare de Déu. El món és un mocador, del Hudson al Segre, paraules d'amor, un bes als llavis, una història de dos, ocell que vola, de sud a nord. Recordo la teva fotografia a Manhattan, la nit i tu davant de les bessones, i la teva por a pujar fins al cim del gratacel. Ara les torres només són una enyora a l'aire de Nova York, i jo em miro l'Skyland del teu cos. Miracle, oh my lord, eres la reina de Nova York. Ara som a terres de Ponent, el Segrià, l'Urgell, la Noguera, i a la línia del cel de Freixens hi ha un antic castell il·luminat, amb una quatribarrada senyera que tremola el vent.